La Núria té 7 anys i 2 portells a les genives. És a punt d'acabar de canviar totes les dents. Té els cabells rossos, els ulls d'un blau clar i moltes preguntes entre les orelles que se sol guardar per si mateixa i que qualque vegada, només qualque vegada, gosa compartir amb qualque adult. Hem d'anar a passejar en bicicleta avui a hora baixa. No li havies acabat de fer la pregunta i ja pensaves que primer li hauries d'haver demanat a sa mare, la teva cosina. L'has mirada de cor a d'ull i abans que poguessis entendre que li semblava bé, na Núria ha respost amb un sí entusiasta. Sí! S'ha aferrat al teu braç i t'ha ensenyat el que li havia sortit de la màquina de bolles sorpresa del bar on dinàveu els divendres, al bar del poble. Una jugueta petita de colors molt llampants. De fons sentíeu el renou de la màquina escurabutxaques. Homes que marmolaven des del tasser. No vols fer entenjar, Margelida? Deia la teva tia, la padrina de na Núria, a la madona del local. Com a molt us faran tenir més poques taules, més poca gent. Ja, ja. Però tanquear, no. Veurem. El que quiero decir, señoría, es que son medidas, en primer lugar, avaladas... A la televisió hi donaven les notícies. Una roda de premsa amb un senyor de cara llarga, encorbatat, parlant d'una guerra que ningú entenia d'on sortia, de la necessitat de lluitar plegats contra un enemic que, precisament, es propaga quan la gent s'ajunta. El que haurem de sentir, has pensat. Passaré a les 5. No has estat puntual perquè no ho ets mai, però sembla que a na Núria no li ha sabut greu. Amb prou feines havies tocat el timbre que ha obert la porta i ha deixat que en sortís la roda de davant de la seva bicicleta de mida reduïda. Una bicicleta amb el quadre rosa i amb una canastra rosa que contrastaven amb el blau elèctric del casc. Has creuat unes quantes frases amb sa mare fins que ella us ha interromput. Tu i sa mare heu rigut per davall el nas. Na Núria ha acabat de travessar el batiport i sense dir gaire cosa més, heu emprès la marxa. No dus casc. T'ha dit tot just començar. Hauries de dur casc, tu. Tens raó, Núria, sí. Però me'l de... I li anaves a dir una mentida i respondre-li que te l'havies deixat. Quan has recordat que si sou amics amb na Núria... Justament perquè teniu aquell pacte no escrit de no tractar-la com una nina petita i que ella no et tracti tu com un adult més. Ella escriu, com tu. Ja som gran. T'envia contes d'aniversari pel teu aniversari. I hi ha dies que et diu que et vol veure perquè vol que llegiu junts. No l'he agafat. En qüestió de minuts ja havíeu enfilat al carrer del Porraceret, que és el que dona nom a la barriada, i us heu endinsat a l'entramat de camins asfaltats, vorejats de parets seca que condueixen al llogaret de Cas Parets. Vinagrelles a un costat, moreres a l'altre, qualque casa esparsa que no feia nos a la vista, no hi havia una ànima i has pensat que la gent de vegades és ben mala d'entendre. On, si no, en la natura podrien estar segurs? Aire fresc, grans distàncies entre mans i boques, alçada obert, només interromput pels camins de cotó de sucre dels avions. S'hi respirava una pau rara, malaltissa. A l'escola mos han dit que és com una grip, però no és una grip. Ha dit na Núria. Sí? I què més us han dit a l'escola? Si no som gent gran i no tenim malaltia, no hem de passar tanta pena. Molt bé. Sí. Estaran bé per als padrins. Heu pedalat una estona llarga fins que has vist que ella no podia més. Si fa una estona jugava a avançar-te i dir-te que per tenir les cames tan llargues eres molt lent, ara amb prou feines badava la boca. Estàs cansada? No. L'havies fet mai, la volta llarga? Perquè hi ha dues maneres de recórrer els camins que uneixen ses salines i Cas Parets. La volta curta... que passa per un abocador municipal mig abandonat, mig camuflat en la natura, i la volta llarga, que arriba al grupet de cases que formen el llogaret. No. Ha respost. Però la puc fer, A partir d'ara sempre la faré així, jo. T'has hagut d'aguantar el riure una altra vegada, fins que l'has vista d'en fora, darrere una paret,
basculant dubtosament entre la propietat pública i la privada, envoltada de mates baixes tocada d'un sol ocre, la copa verd clar d'un ametler. A mesura que us hi heu acostat, has vist qui tenia els primers ametllons. I ha estat diumenge, també març, finals dels anys 90. Tenies 7 anys, els ulls verds, un portell a les genives i un altre que t'acompanyava el nom. Les teves cames pedalaven fort i feien que el blau de la Monti, que et feia estufar d'orgull, lluís davall el sol d'una primavera que no començava. Davant tu, la carretera. Vinagrelles als marges, tot i que eren uns altres marges. El verd i el groc que iniciaven la seva particular invasió. Hi havia qualque nigul, cans que lladraven quan hi passaves per davant, solars abandonats i més d'una casa buida de gent. Sostres d'uralita que convivien amb piscines a tot l'Utsa. No era cas parets. Era la zona rústica que uneix Ses Salines amb la colònia de Sant Jordi. Zona d'estiuetx. Al teu costat, avançant-te una mica, a estones, la padrina. Estàs cansat? Ella des de la seva orbea amb el manillar gastat. Feia voltar les rodes amb la força dels xoquins. Sabies que no era ella, sinó el record abocat d'ella. El seu vestit, el saco, que ella en deia. Les seves ungles sempre netes, les ulleres, les arracades. No era ben bé ella, però hi era. I tu la veies, la tenies davant. Tenies 7 anys i la padrina era viva i et parlava a tu. Jo? No. Els nins de 7 anys s'entemen de més coses de les que els grans es pensen. I tu tot d'una has vist que, anant-te davant, acotant una mica la cara, se'n fotia un poc de tu. Au, ens aturarem aquí, ha dit, abans que poguessis retreure-li tal ofensa. Amb la padrina us duis bé perquè ella no se'n sol riure de tu i perquè tu, si no n'ha passat cap de molt grossa, sempre creus. Llavors, quan ella et deixa fregir crispetes a la paella, posant-hi tu l'oli i la sal, o quan el padrí et treu una xocolatina de darrere les orelles, tu saps que no és ver això, però no li dius per no fer-li perdre la il·lusió. Us heu aturat davant un ametler, al costat de la carretera. La padrina ha mirat a banda i a banda, com si hi hagués roba estesa. Ha arrebatat la bicicleta a la paret i com que no t'ha dit el contrari, tu has fet el mateix. S'ha torcat el front que duia un poc suat. Tu has heretat la seva pell i fas el mateix gest. Em vals. T'ha dit girada l'ametler sense mirar-te la cara. De què? En vals o no? Ha repetit amb la veu un poc neguitosa. Hem de fer via? No falla. Quan et diuen que has de fer via, encara estàs més temps que de costum. Et passa sempre, sobretot a l'hora de fer esport. Potser és per això que t'agrada dibuixar i traduir de l'anglès al català el que diuen les targetes de vocabulari de l'escola i no tant córrer, jugar amb la pilota o intentar que no t'agafi per l'esquena el que ho du. No ho sé. Has dit intentant guanyar un poc de temps. Sí. Yes. I has hagut de parar fent bossa amb la camiseta. La padrina t'hi abocava unes bolles menudes, un poc més petites que un ou, amb una espècie de pell peluda i verdosa. Tot d'una antes que no sabies què era tot allò. Són ametllons. Si no els agafàssim un dia serien ametlles. Però, padrina... Has vacil·lat. Digues. Ella encara estava ocupada, mig enfilada com podia damunt la paret per poder arribar per tot. Una cosa és agafar una cosa. Però quan els agafes no és teu, ni ningú t'ho ha regalat, vol dir que ho robes, o no? Aquí has notat com l'expressió li canviava. Ara la cara se li semblava molt a la que havia posat aquell dia que havies entrat a la cuina a fer tot sol el dolç per l'endemà, mentre ella i el padrí feien horeta. Una cara entre les rialles contingudes davant el desastre i les ganes de llevar-se una sabata i assetjar-te-la a les anques per impertinent.
Quan la padrina era petita. Ha respost mentre baixava de la paret amb les mans aferrades a les pedres espolsant-se-les després. Aquells padrins tenien molta gana. I no hi havia gaire que menjar. Ara mengeu xocolata sempre que voleu, però un temps no era tan fàcil. Que qualcú t'entregués de darrere una orella. Teníem fam. I si la padrina i les seves amigues, quan tenien la teva edat, voltàvem pel poble després d'anar a costura i veiem un ametler, sempre miràvem banda i banda i n'agafàvem qualque ametler, perquè tenien gana. M'entens? Tu encara tenies la camiseta en forma de panera, tota plena de ametlers, i els braços que et començaven a pesar de tant aguantar-la. Per això teníem una dita que ara et mostraré. Diu, i t'agafa dos ametlers de la panera que has improvisat. Robatàrum per menjatàrum? Ha seguit acostant-te'n una a la boca que has entès que havies de mossegar. No és paquetàrum. Ha clavat queixalada a l'altre i s'ha mirat l'anell de casada i les ungles. T'ha fet una senyal per dir-te que posassis els ametlers dins la seva panera i s'ha enfilat a la bicicleta altra vegada. M'has entès o no m'has entès? Després heu tornat a la seva casa dels caps de setmanes i d'estiuets, la casa al costat de la carretera. La padrina s'ha estirat al balancí i tu t'has assegut en terra mirant de llevar-te la pols entre els diterrons dels peus. Éreu a la terrassa, davant la carretera, palmeres sembrades just davant per no veure passar els cotxes. Faltaven poques setmanes perquè fos Pasqua i el sol caia a poc. Fa una estada, Àngels. Li has sentit dir. I ha xarrupat un glob de la llauna de taronjada. Què és aquest arbre? T'ha demanat a Núria, que s'havia aturat de vora tu i es començava a llevar el casc. De sobte ja has tornat a ser. Casparets, les ombres allargades de les mates. Una hora baixa abans del cataclisme que ja us podíeu ensumar. Na Núria ha esperat que hi fossis del tot. Una manlees. Però de manlees no feien flors. I manlees? Això són ametlers tendres, es diuen ametlers. Jo ja puc fer la volta llarga. Has mirat a banda i t'has sentit una mica ridícul en pensar en les probabilitats que passàs qualcú. Encara més, en les probabilitats que a qualcú que passàs li importat gent ni mica que agafàssiu ametlers. En vols tastar un? Na Núria se l'ha mirat amb respecte, d'entrada. És per reserves com aquesta que la trobes tan intel·ligent. Ha allargat una mà i l'ha palpat primer amb el tou de l'índex i el del dit gros. L'ha agafat, l'ha ensumat. No ho sé. Ha dit. No m'agraden. Els has tastat mai? No. T'ha mirat als ulls i ha sabut que esperaves que el tastàs. Obre'l, així, ho veus? A dins hi du el que un dia serà una ametla. Ara és com una gelatina dins un saquet blanc. Ella ho examina, sense creure't ni poc ni gens. No els vols tastar, eh? No. I de no els tastis. Ha arronsat les espatlles i quan ha vist que et tornaves a enfilar la bicicleta, s'ha decidit. Em pot agafar, però... Li has mirat els ulls i, com si aquests actuassin de pantalles del seu pensament, li has llegit les idees. L'has vist pensant en l'ametler com una màquina de les del bar i en els ametlers com si fossin bolles sorpresa alineades per un sol color. Robatorum per menjatorum no és pecatorum, li has dit. Què? Ha rigut amb un xiscle agut. Que robar per menjar no és pecat, has seguit. No està malament. Ja. I s'ha atracat a la paret per agafar ametlers i deixar-los caure dins la panera rosa de la seva bicicleta, sense rodetes de fa més de 2 anys. Però si no els mengem... Ha seguit com si fes comptes. Si que estaria malament agafant no. I estaria, sí, has respost. Però qui t'ha dit a tu que jo no em menjaré? Ella ha tornat a riure i ha continuat la tasca seriosa com és. De vegades penses que us enteneu perquè és com una nina vella, na Núria. Una dona que, senzillament, aparenta massa pocs anys. Mentrestant, agafes un ametler de la panera. Quan te l'acostes a la boca, veus que el cel crema entre el taronja i el vermell. Escampa unes espires que quasi ningú, des de dins casa seva,
deu por de veure. La Núria fa equilibris amb les quiquers damunt la paret seca i tu mossegues una maldó. No saps ben bé com, ni per què, però de qualque manera saps que els dies que venen tornaràs més d'una vegada a aquest moment. I que aquest, com un forat de cuc en l'entrenyinat dubtós del temps, et durà un altre, 20 anys enrere exactament, en una altra carretera secundària, amb una altra companyia. O amb la mateixa, qui sap, totes dues juntes en una trobada impossible i feliç. T'has demanat si deu ser possible abraçar-se a dos records al mateix temps.